Pràctica fona. La hipòtesi que hem formulat ha sigut, com més graus té la corda dels tiratxines, o també conegut com el fono, la pilota recorrerà una distància més curta, però de més altitud. I en canvi, com menys graus, més lluny arribarà el llançament, però l'alçada serà inferior. Els materials que hem fet servir han sigut el goniòmetre, que és per mesurar els angles, una goma elàstica, ja que no tenim prou tiratxines i serveix per impulsar la pilota, i una cinta mètrica per mesurar la distància que fa la pilota. També un cronòmetre per mesurar el temps, per calcular el temps, i una pilota per saber la distància que recorre. I el guix, que ha sigut per marcar les mides que hem fet durant els diferents angles. El procediment que hem fet servir per fer l'experiment ha sigut el següent. Primer agafem la fona, després mesurem els graus que farem servir per tirar la pilota amb el goniòmetre, seguidament calculem quan mateix la goma estirada per tal de fer servir la mateixa distància de goma. A continuació, tirem la pilota calculant el temps amb un cronòmetre en què triga a caure al terra la pilota, calculem la distància recorreguda per la pilota, també calculem la velocitat horitzontal i la velocitat inicial i finalment repetim tots els passos amb els diferents angles. Primer mesurem l'aigua. Ara ja està, La velocitat inicial és sempre la mateixa independentment de l'angle? Les velocitats inicials ens han donat cadascuna diferents, ja que després de passar els resultats ens hem adonat que depèn de l'angle hem tibat més o menys la lona. Si ens hagués sortit perfecte seria tot la mateixa velocitat inicial, sense dependre de l'angle. La velocitat horitzontal és sempre la mateixa o pot ser depèn de l'angle? En el nostre experiment no ens ha sortit correcte les dades, ja que cada cop hem tibat menys la lona i el que hauria de ser correcte seria que fins a l'angle de 45 graus la velocitat horitzontal sigués cada cop més i llavors des de 45 graus fins a l'angle de més angle, o sigui el de 45, doncs ens hauria de donar cada cop menys. Dibuixa un gràfic que mostri l'abast en funció de l'angle i digues quin és l'angle que permet l'abast màxim. Aquí veiem un gràfic que ens diu l'abast en funció dels angles i veiem que hi ha hagut un fallo perquè no ens indica els angles, però el primer angle seria el de més a l'esquerra, que seria el de 15 graus, que ens dona una mica més de 12 metres d'abast, i llavors veiem que cada vegada van disminuint fins als de 75 graus, que ens dona uns 3 metres d'abast. La nostra hipòtesi s'ha complert, però no és correcta, perquè no hem utilitzat la mateixa força en tots els angles d'aquesta pràctica. Si haguéssim utilitzat la mateixa força en tots els angles, hauríem vist que fins l'angle 45 haurien augmentat els metres i després haurien disminuït.